Senyor Pilaf, les boles de drac venen d'Aruaru Shinsu, que és la primera estrella, i també de Shin Shin-sun, que és la setena. Que hi ha 7 estrelles només? Quan s'ajunten les 7 boles de drac, Shenron, és a dir, el déu drac, apareix immediatament. I si en aquell moment es fa un conjur, concedeix al qui el fa el que li demani, el que sigui. El que li demani, això és fantàstic! Podré dominar tot l'univers amb aquestes boles de drac! Genial, genial! Si aconsegueixo aplegar les 7 boles, aleshores els meus somnis es podran fer realitat. L'última persona que les va reunir es va convertir en rei. Però ja fa molts anys d'això, les boles es van dispersar i ara ningú sap on són. Per això les vols tornar a plegar? Vaig descobrir aquesta bola Wei Chin-chu només fa 10 dies a la Vall del Nord. El meu avi té 4 estrelles, per tant... Que aquesta és una Chu Chin-chu. Em va aconseguir el desig que li vaig demanar. Tantes maduixes com pogués menjar. Però en realitat m'estimaria més tenir un gran amor. Un amor ben romàntic. Per aconseguir-ho necessito la bola Chu Chin-chu. Ni pensar-ho, això és un record del meu molt estimat avi. Que n'ets de rata. Va, deixa-me-la, home, tu no et fa cap servei. No me la vols donar, Et passes de llest. Ui. Què? T'agrada, oi? Et deixaré que miris, però només una estoneta. No tinc cap mena de ganes de veure el teu cul fastigós, ho saps? El meu darrere no és fastigós, ets un groller! D'acord, però m'ajudaràs a buscar les boles, oi? Recorda que el teu avi et va dir que havies de ser molt amable amb les noies. I per això t'has d'ajudar? Aquí no hi tens res a fer. Els homes han de viatjar per agafar experiència. Aleshores seré tan fort com el meu avi si viatjo pel món? Esclar, home, que sí. Mai no has sortit d'aquestes muntanyes ni tan sols has vist el mar i a llocs on viu molta gent. També podràs veure dinosaures i monstres i tota mena d'animals i moltes coses que mai no has vist. Deu ser molt divertit. Potser sí que t'acompanyaré. D'acord, si m'agrades, t'ha fet, doncs. Però la bola no te la donaré, la portaré sempre jo. Com vulguis, Goku, mentre tu me la deixis al final. Això funciona. Aquest noi em protegirà perfectament i si el drac em concedeix el meu desig, què més vull? I ara espero que tindrem un bon viatge. Escolta, Bulma, estava pensant que si no saps on poden ser les boles, on les anirem a buscar? Goku, t'has d'acostumar a refiar-te de la meva bellesa i del meu enginy. I també d'això. És un radar pels lladres. El vaig fabricar jo. Ara ja tenim 3 boles. La pròxima és a uns 1.200 quilòmetres cap a l'oest. Tal com